Últim, en principi, capítol de la temporada, el capítol número 12. No sé si hi haurà un 13 perquè potser faig un petit bloc una escapada així que faig jo més espiritual, sortint una mica de la meva realitat, i potser sí que explico aquesta experiència amb un tercer, que podríem dir un bonus als capítols de fins ara. Aquest serà el capítol 12, així que, com per no treure la costum, comencem amb un text abans de començar a parlar. Ploro. Rellisquen llàgrimes per les galtes que cauen sobre el paper que tinc enfrente dels meus ulls. En aquest paper està escrit un comiat, un adeu, o si fossin poètics, un nou inici del final. Com es fa per poder acomiadar-se fent el mínim de dany, evitant el màxim de culpa, de tristesa o de desesperació? Tothom pensa en els que es queden i justifiquen els que marxen amunt, estaven patint. Però per què no es valora que és més que patiment? És lluita, és cridar ajuda sense ser escoltat, perquè la veu no et surt del cos. És valentia al mostrar la vulnerabilitat i fortalesa en exposar les debilitats. És no pertànyer a res, a ningú ni al món. És no entendre't, no saber ni qui ets ni qui seràs mai. No és un sol al buit o al tren. No són pastilles, talls o és una soga. És un munt de sentiments, pensaments, emocions, records, pors. Són més que un simple suïcida, que un pobret buscava pau. Són persones sense escut ni por a la mort, gràcies a una vida que els ha ensenyat el pitjor de les cares. Només aquells que ho fan entenen la veritat del seu acte. Els que algun cop ho han intentat poden apropar-se al seu sentiment. Però aquells que viuen en la pau mai entendran res. Només que hi ha pobres suïcides i pobres famílies. En resum, només veuen víctimes. Avui vull parlar una mica de tot. Hem parlat de molts temes i avui és com un resum d'un procés, d'aquelles coses que a vegades fa més mal del que em pensava. Soc una persona que, sempre ho he dit, no? Que se'n veu, per entendre'ns bé, amb fortalesa, que no s'entén ni tan patiment com hauràs pogut fer això, si ets tan alegre. Normalment em trobo molta gent, no? Hi ha un gran percentatge que són, per exemple, més introvertits, amaguen més, tenen com pitjor cara, la seva vida és més apagada, i jo gasto l'energia en seguir mantenint una imatge inconscientment perquè em costa molt ensenyar les vulnerabilitats i les estic explicant tan panxa, mentre per dins potser estic passant més patiments i quan apago les càmeres em destrosso i tinc mals dies i no puc amb tot, no? Es veuen uns minuts, uns Insta-stories. Seria millor que els gravés amb la cara trista? Bueno, ho deixo fer quan tinc una mica d'energia, fortalesa i una mica de bona cara. Fa uns dies vaig llegir en uns Insta-stories, bueno, quan es publiqui aquest vídeo ja no farà tants dies, farà setmanes, que aquest text és del 3 de novembre, que és un text molt curt, que va ser durant dies de pluja, que m'agradaria recordar-lo avui, que pertanyi a aquest nou últim capítol d'aquesta temporada, com li dic jo, i permeteu-me que el llegeixi, si em veieu baixar la mirada, i diu així: entre els dies de pluja busco en el paisatge gris i mullat una mica de mots. Sé que allà no hi són amagats, però potser saltant en algun dels basalts i mullant-me fins l'ànima faré que es desperti i expressi alguna cosa, com a mínim el que sent. Paraules desaparegudes que no apareixen ni tampoc flueixen. On són? Les necessito. Vull expressar i treure al meu ésser tot el que enfosca el meu cos, ànima, esperit i ment.
Això farà buidar part de la foscor i el dolor? No. Però traurà miquetes, grans de sorra minúsculs o partícules d'aquest dolor que tinc. M'estic acostumant a viure així, com em veieu, buida, desubicada, plena de dolor i mantenint una imatge de fortalesa? Doncs sí. Però si sapiguessin el bé que fan amb mi aquests mots vius, potser apareixerien abans i m'ajudarien a aquest pobre cos que vol aprendre a poc a deixar de patir. Mentre no trobi aquestes paraules, hauré de conformar-me amb la tinta buida de contingut que recorre les pàgines d'un diari que cada dia és més miserable de mots que expliquin una part del que realment sóc. Avui el tema que trec és un tema polèmic, pot ser polèmic, però em venia bastant de gust, que és una mica pot sonar a justificar-me, però ho vull cridar perquè són coses que em van menjant per dins i encara que no tingui per què fer-ho ni justificar-me perquè és la meva vida, és la meva privadesa, és les meves coses, ho faré, vale? Fa uns dies vaig rebre unes crítiques molt dures sobre aquest podcast, vale? Per part d'una persona que actualment no està bé de salut mental, però van ser més d'una persona que coincideixen que els professionals també es posen malalts, no? Que està patint actualment un moment d'inestabilitat o una crisi de salut mental de la seva patologia i coincideixen que són professionals en el món de salut mental, com podrien ser, no especificaré, o un psicòleg, un psiquiatre, o infermers vinculats a aquest món, tècniques ocupacionals, és igual, del món que està vinculat més a la salut mental, no tant a l'hospital, sinó les seves especialitzacions són en salut mental. Actualment són pacients i, diré crítiques, no diré si va ser un altre, aquestes persones. Vaig rebre una sèrie de crítiques que em van, lluny de fer-me mal, plorar o això, em van enfadar molt, moltíssim. Van treure la part, perdona, em treure les ulleres, més irritable, per dir-ho d'alguna manera, la ràbia acumulada i una part d'empoderament en mi. Paraules, exemples que aniré ampliant, no? Però des de no entenc molt bé el que estàs fent, per què estàs exposant la teva privadesa? Això no ho hauries de fer, ho hauries de controlar, ets massa impulsiva i l'únic que estàs fent és perjudicar-te. Normal que encara continuïs en el centre de dia. Tiempo muerto. Perdona? O sigui, tu m'estàs dient a mi això quan resulta que actualment estàs en una crisi i jo puc jutjar, si volgués, que no ho faré, les teves capacitats professionals en aquests moments d'inestabilitat. Dic que has vist algun dels vídeos o dels continguts o de les coses? No, però m'ho imagino per com ets. Considero que des del moment 1, i sent aquest l'últim dels capítols, he sigut bastant meticulosa, bastant conscient del que es deia, del que no es deia, com es deia, intenta controlar al màxim perquè sé que pot veure en qualsevol moment una persona que estigui en un estat vulnerable com he estat jo i que pugui afectar més o menys, intentant agafar-lo amb pinça, sent humana i potser cometent errors en algun dels episodis o de les paraules que he dit al llarg d'aquests capítols, però és una cosa que jo vaig fer de teràpia per mi. Després de seguir les instruccions durant anys de molts professionals, em va venir de gust fer això, considerant que coneixent-me em podria anar bé expressar-me així, perquè sempre he sigut molt social, vaig fer en un moment ràdio, teatre, i que amb aquesta part, aquesta qualitat que considero que tinc a vegades de manera d'expressar o exposar les coses, em podria anar bé com a teràpia per explicar com estic o el que sento. Lluny d'això, una de les meves respostes va ser, per començar, no has vist res, entenc que no pots jutjar ni ficar-te, però en tot cas et diré que la meva privacitat, el que m'afecta a mi com a Maria Rico González, solo a mi persona, jo decideixo on està el límit,
amb la meva consciència, i quan jo vaig decidir això, igual que cada un dels capítols, m'ho estudio molt, quins són els límits, perquè això queda una cosa que metes a internet, queda pel resto de la vida. I en aquest sentit he intentat utilitzar al màxim que puc la intel·ligència i el sentit comú, sent conscient del que deia. Al màxim de coses, cometent errors, com deia. La meva privacitat, jo ho dic, no tinc cap mena de problema, no m'avergonyeixo de dir que tinc problemes de salut mental, ja, però és que no està bé que es vagi dient aquestes coses, no? Perquè la gent no entén, no sé, bueno, es anava ficant en tot, dic, bueno, el que m'afecta a la meva privacitat, jo fico els límits. El que afecta a tema de la meva vida privada, que pugui afectar de manera directa o indirecta en alguns punts concrets a la meva parella, en aquest cas, als meus pares o a qui sigui, són temes que estan consensuats. Per tant, els límits, si jo tinc un límit més baix de privacitat i ells no volen que aquest límit sigui més alt, que hi hagi més privacitat, tinc en compte el límit que ells posen, ¿vale? Jo explicaria més, no estan còmodes, doncs ho deixem en aquest límit, no hi ha problema. Sempre tot el que s'ha dit està consensuat, o decidit per mi en el cas del que m'afecta a mi. Per tant, aquest vídeo número 12 és una mica explicació i justificació per la gent que no ho entén, perquè hi haurà més d'una persona que pot arribar a pensar això. I més gent que quan no veig els vídeos els convido a mirar-los i a jutjar o criticar després, que tenen tot el dret del món a tenir les seves opinions, les seves crítiques. Ahora será momento SMR porque veréis flip-flis, no lo voy ni a cortar, és pel tema de la mosca. Lògicament em dir, pues jo no ho faria, que tu fes el que vulguis, però no estàs fent-ho bé, o sigui, fent la crítica tan directa, no ho tolero en el sentit que t'estàs ficant o no t'emanen i no estàs fent una crítica constructiva ni estàs posant la teva opinió, estàs atacant. El mateix passa amb no sé què, comentaris que vaig dient amb normalitat, ¿no? Dic jo, que agobio yo con el teléfono, al final enviaré a alguien a la mierda, vaig utilitzar aquesta expressió, dic, però de vez en cuando enviar a alguien a la mierda va bien, ¿vale? Jo crec que és una expressió que pot dir qualsevol persona en el món, l'expressió enviar a la merda a algú, o estar més cansat i dir vés-te'n per sac, o penjo el telèfon, o passo d'ell, no fa falta que te diga vete a la mierda, hay muchas maneras de no contestar. Bueno, pues viene otra persona, ya he dicho que no diría si es una u otra, pues igual, viene otra persona y me dice, no está bien que hagas estas cosas, porque no estás teniendo en cuenta a la otra persona el daño que le puedes hacer, porque claro, no sé cuántos, no sé què. Bueno, va soltar uns 15 minuts de discurs, en el cual yo estaba en plan, ¿qué pasa? ¿Que hoy es el día todos a por la María? No lo entiendo mucho. Hòstia, estic en un lloc que no tinc el mòbil, normalment el deixo en silenci, estava en volum, trucades que de publicitat, vamos a especificar, porque encima eran de publicidad, de eso, de te llamo para acompañar el gas, no sé, publicitat, i no parava de sonar el telèfon, que després va estar en silenci. I em soltava un discurs, quan vaig fer una expressió, que en aquest cas, la que m'entrega els mòbils, que és una infermera, vull dir que no està de pacient, em tenia i li deia, no, era el del gas, no sé què, i va entendre la meva expressió i jo estava comentant-li amb ella. No, es que no es tan complejo, ¿no? Porque yo que he estudiado esto muchos años, ¿no? Y he estado en centros trabajando con pacientes, con no sé qué. Hòstia puta, tío, que estàs de pacient allà, desconnecta, o sigui, la María es el análisis, ¿no? Como, ¿por qué soy el análisis? Bueno, porque soy un perfil un poco extraño, ¿no? Más extrovertida, mantengo más una compostura, si tinc que dir les coses les dic, y eso ya es me tratan de impulsiva, no sé qué, me están analizando como caso estas personas. Y yo, mira, quan tu ets especialista, fes el que vulguis, perquè mai ho criticaré, ¿vale? Sempre que sigui un respecte, tot el rotllo, i em donis els teus consells. Però quan estàs criticant-me directament, a la cara, i ets pacient, perquè tens una recaiguda, i ets incapaç d'incorporar-te al teu món laboral i fer la feina que feies, que en aquest cas és treballar amb gent com jo,
busca otra víctima. O sea, déjame tranquil·la. Van a per mi perquè els altres sí, no? O en cas, no? Hi ha algú pues, amb anorèxia, no? De dir-li, va, carinyo, que tu pots menjar, que no sé què, vine, que et porto la cullereta, no sé quantos. Deixa que el gestionin els professionals. Tu ara mateix no estàs en capacitats i de tractar-lo com un bebè i infantilitzar, que és un dels estigmes principals que patim la gent amb salut mental, que molts cops se'ns infantilitza, com si fóssim curtets, direm curtets. Ostres, és una suma entre estigmes, listillos, no aceptar tu rol de paciente i cargar-me a mi la cabeza, que ja sabeu com les injustícies no puc, i quan és amb mi, encara m'aguanto, però quan ho traten els altres, que veig les cares dels altres, em surt mama oso. És mi caràcter, que m'he de preocupar per mi, però és mama oso, és com... I em surt la ràbia i l'això. Llavors, vaig a justificar el que faig. He justificat que ho faig des de la privadesa, que està tot consensuat, per si algú té dubtes. També dic que dic públicament el que jo consideri, i el que jo considero és que no m'avergonyeix tenir ningú dels trastorns que tinc. El que jo considero és que no m'avergonyeix res del que he fet, dels meus actes, que potser han sigut errors o han sigut crisis mal gestionades. Els talls, les pastilles o els intents de ese, que por si acaso me lo cortan el vídeo. Vale, no era lo correcte per alguns, ho entenc, però per mi era lo necessari i no me'n penedeixo, perquè en aquell moment em sentia així i el meu cos m'impulsava a fer això, que no és la millor solució. Sí, ja ho sé que no és la millor solució, ho sé, per això estic en un centre, per això em prenc una borrada de medicacions al dia, per això vaig a teràpies, és que ja ho sé, però per això no puc dir res. No, és que quan surtis fora o al món laboral, vigilar els comentaris que dius, no diguis res de salut mental. Jo diré el que consideri quan ho consideri en els cercles que consideri. Vol dir que si en un futur torno a treballar i faig entrevistes de feina li diré a tots els entrevistadors? No, i em posaré una camiseta, hey, la loca del pueblo. No, però jo decidiré quan dic, quan no dic, quan m'exposo i em deixo d'exposar. I per persones així, la gent amb problemes de salut mental té els estigmes que té, vale? I té les pors que té, i passen les coses que passen per falta de recursos, per propis professionals que et diuen això, que és cert que ara són pacients, no? Però, ostres, jo decidiré la confiança o no confiança, el perfil de feina, el perfil de no feina. Jo consideraré el que haig de dir o no haig de dir al món laboral, al món exterior, quan socialitzi. Jo decidiré el que vull dir i el que no vull dir. Soc una persona lliure. I això no m'ho traurà ningú. I em fa molta ràbia. I ho dic amb orgull, que, millor que no he patit res d'això. Millor que no m'hagués enfonsat, millor que no m'hagués fet els centenars de talls i no tingués cicatrius. Pues sí, millor. I què? Pues ho faig, pateixo i ho dic amb la cara ben alta davant d'aquesta punyetera càmera i m'exposo a les xarxes. He patit, estic patint i no passa res. Estic fent el que em diuen els metges. Hi ha molta gent que s'amaga i s'avergonyeix per gentussa que fa aquestes coses, i em dol més quan a sobre són gent professional o en uns certs nivells de coneixement. Em dol més que entenc que llegim persones incultes que no tinc que justificar per la seva que siguin incultes, no? Però jo dic el que vull, vale? Diuen, no, vaig comentar per sobre temes que a la infantesa potser vaig agafar rols que no em pertocaven. Pues sí, jo dic, no passa res. No passa res, he tingut aquest caràcter protector i tot, i molts cops m'ha sortit de mi, no m'han exigit fer certes coses, m'ha sortit de mi aquesta protecció i aquesta maduresa adelantada per com veia les situacions. No m'han jodido la infancia a nadie. Vull dir, tinc un caràcter que ha sigut així, sempre tirant molt la maduresa, observant molt el que feien la gent gran, i això
I quan jo considerava o analitzava, perquè en aquell moment tenia aquesta capacitat, em ficava en rols que no em pertocaven. Sí, no passa res. I sí, vaig tenir una mala experiència a la universitat amb un fill de la gran P que em va fer coses que jo no tenia de gust de fer a nivell sexual, que es diu abús sexual o violació o com li vulguis dir. Sí, i què? Ho dic en veu alta. Passa alguna cosa? No passa res. És una cosa que ja he treballat i que tinc considerablement superable perquè tinc una vida normal amb la meva parella estable i no me da miedo ir por la calle. Ja m'he tret les pors en aquest sentit. Sempre he mirat de tirar per l'any i he superat les coses sense cap mena de problema. No les he amagat o les he guardat, no, les he anat superant. El que passa és que ara hi ha una cosa que no estic ni amagant ni estic fent res. És una cosa que se m'està enquistant perquè no sé treure-la, no sé treballar-la, no sé lluitar contra ella, que és aquests trastorns mentals i els símptomes que em preocupen, no els titulars, és igual els trastorns, o sigui, retiro els trastorns, unes sintomologies que afecten a la meva vida, que van vinculades a certs trastorns, que m'estan afectant al meu dia a dia, i a través de les medicacions i teràpies intentem buscar el camí més correcte per tenir una vida, com es diu socialment, normalitzada o estabilitzada. M'encantaria poder tornar a llocs on hi ha molta gent i no estressar-me, però vaig un dia a fer 4 encàrrecs seguits a llocs que potser no hi ha ningú, en plan, me passo un moment a correos a agafar una carta certificada, vaig un moment a buscar una barra, faig 4 encàrrecs en els quals no hi ha gran volums de gent i ja acabo agobiada, acabo irritable, acabo parlant malament a la gent i acabo prenent una medicació de rescat perquè sóc incapaç, m'encantaria tenir una vida normal. No vinguis tu ara amb la teva listillo o listilla de turno a dir-me el que tinc que fer o deixar de fer, perquè ja tinc un equip de professionals que treballen amb mi, tant al sector públic com privat, tinc les meves... jo mateixa estic treballant amb mi i un entorn que realment em coneix des de fa molts anys, que sap com és el meu caràcter i sap quan és, quins símptomes tinc i tot, perquè conviuen amb això. No et vinguis tu que em veus de 5 minuts i creguis que saps la meva història i la meva vida. No la saps. No la saps. Jo aquí estic exposant perquè es pugui deixem dels estigmes, deixem-nos de coses. I he parlat lliurement del suïcidi, de com crec que va començar tot, com ha anat afectant la meva vida, com ha anat amb el sector professional, que m'he trobat professionals que no valen. Us he ensenyat les formes en què m'he intentat acomiadar els meus quan m'he intentat acabar amb la meva vida. Vale? La setmana que ve sortirà un capítol parlant del dolor, vale? I si no m'equivoco, després ve el Sortint al món, on explico quan se'n va reduir els dies i tot, i vam començar el que seria l'adaptació de deixem més el nivell professional el anem reduint, és a dir, vas menys dies al centre, fem les visites intentem fer un primer pas sense desvincular-me de cop, adaptar-te al món, com va anar sortint al món. Explico l'experiència. Hi haurà un altre capítol amb més cartes que us vaig dir de comiat. Hi haurà un capítol que aquestes curiositats i morbos que té la gent els diré, sí, amb les enfermedades que tingui tot, por si a alguno le ha quedado claro, o cómo vivo, o cómo lo viven los demás, también. Vale, aquest és l'últim. Bueno, ja haurà sortit tot això, perquè aquest és l'últim, no? Però no hem de tolerar que la gent, hem d'escoltar la gent del voltant, lògicament, però les decisions les hem de prendre nosaltres mateixos. Vull dir, si tothom t'aconsella no, escolta aquests nos, perquè potser tenen més raó i no hi ha discussió. Però si una part de tu diu sí, vés a pel sí. Vés a pel sí. Quan s'estigui reproduint aquest vídeo, jo ja hauré tornat a casa, perquè això ho grabo abans de marxar uns días de retiro. Entonces, cuando me estéis oyendo esto, ya habré vuelto del retiro, al qual el bonus serà aquest, potser retiro, com m'ha anat, com m'ha ajudat, no m'ha ajudat. Jo em conec a mi, m'ha agradat sempre molt viatjar,
encara que sempre he estat en modo control i no ho he disfrutat tant, aquest cop ho he fet d'una manera completament diferent, que no m'hagi de preocupar de res, ni traient tots els possibles motius d'ansietat, tots els perquès, els por si acasos, o sigui, gestionant-m'ho d'una manera obsessiva, podríem dir, però de tan manera obsessiva que vaig molt tranquil·la, perquè he hecho ja totes les possibles causes, com si me cae un relámpago encima, o sigui, no us podeu veure com m'està això d'estudiat, per marxar uns dies, retirar-me i estar pendent de mi, faré yoga veient sortir el sol, meditaré, igual en el silencio, igual un día me meto a la zona más de spas, és igual, me voy a desconectar del mundo. I potser em vindrà de gust pujar una foto a les xarxes socials perquè estaré còmoda, tranquil·la, després de molt de temps, no tindré ansietat, sortirà de mis partes, pujar una foto super guapa, divina de la muerte, y diciendo, mira dónde estoy, qué guay soy. I ho faré. I ho faré, i la gent que digui, mira aquesta no hi va tan d'enferma, no sé què, no sé quantos. Bueno, clar, es que estic parlant o sigui, en un futuro, pero es que esto lo veis cuando ya igual he posado la foto. Me pasa esto todo el rato, pero bueno, si he posado la foto, pues l'he posat, vull dir, mira esta que hace cuento, que hace no sé qué, que no sé cuántos, tan mal no estarà. Calla la boca. Calla la boca és el consell que et puc dir. Si no saps el que està patint les persones, ni tens ningú al teu entorn que ho està patint de manera real, ¿vale? No una angústia de ai, és que estic molt preocupada perquè se m'ha rota una uña. Jo entenc que el nivell de les preocupacions és relatiu a la persona, ¿vale? I per una persona que no tingui certs problemes més reals, el que has fet que se li trenqui la ungla pot ser un drama de la seva vida. Com per mi podia ser fa uns anys, uns drames, unes tonteries que ara analitzo que dius vaya mierda de problemes tenies. Però si no sabeu realment el que em passa a mi pel cap, el que el passa a molta gent amb salut mental, els problemes que tenen, les inseguretats, sentir-te desubicat, sentir-te abandonat i que no t'estimen encara que tinguis un entorn increïble, sentir la culpa, la frustració, tot ho fas malament. Si faig aquest intent de retiro, malament, però si no vaig em sento culpable. Si estic molt cansada i em vull tirar d'un pont, malament, pobreta la meva família. Però si no ho faig, arrossego una motxilla de que no puc més i estic saturada. Llavors, aquest contrast que et posen tot el rato entre l'espasa i la paret i sempre és dolent, en el cantó que miris, aquesta situació, perquè no saps sortir d'aquest punyetero bucle que el tens aquí, no saps sortir d'aquí, no veus més, estàs enfoscat, o sigui, se te cruzan las cabezas, ¿vale? No tienes melatoninas, no descansas, no tienes serotonina ni hormonas de felicidad, no tienes nada, mi cerebro está apagado, ¿vale? I m'intento encendre, per dir-ho d'alguna manera, amb medicacions. Si no saps res d'això, no jutgis els meus actes. I sí, a fer aquests vídeos a mi em va bé i m'agrada. I el seguiré fent, i a gener els faré col·laborant amb gent que tingui igual de valentia, i si no, empoderant-los i donant-los jo la valentia que necessiten per donar la cara sense cap mena de vergonya. Perquè no és una vergonya tenir cap malaltia. Cap. Ni trencar-se el braç, ni tenir malalties, ja siguin, és igual, endocrines, ja sigui diabètica, que sóc jo, per exemple, és igual. Ni càncers, ni Alzheimer, ni salut mental, ni malalties pulmonars, ni de cap tipus. No és una vergonya. És un problema de salut que pateixes i que no t'has d'avergonyir. No passa nada porque vayas al psiquiatra. Hola, la reina de psiquiatria està aquí. Hola, la reina de les 1000 pastilles que ha variat 50.000 vegades. La que un dia està aquí i l'altre dia quiere tirarse d'un puente. I estic gravant un vídeo avui, però potser un dels anteriors que he gravat, als 10 minuts m'he pres més pastilles perquè no aguantava més. Així que tota aquesta gent que es molesta en jutjar, criticar i ser una vergonya per mi socialment, de veritat, el problema és vostre, no és meu. No és meu. Jo estic intentant sanar, cuidar-me i fer el que consideri adequat juntament amb els especialistes per poder tornar a sentir que no sóc
una persona desubicada al món ni sóc estranya, perquè a vegades costa molt no sentir-te estranya. Llavors, totes les accions que faci, excursiones, viajes o tirarme 2 setmanes llorando a la cama, tot el que faci ho faré perquè és el que el cos demana o necessita. I ningú té el dret de ficar-se. I diràs, és que si t'expones, pues jo puc opinar. Pots opinar, el que volis, carinyo. Opinar o dir, pues jo no podria. Cada malalt viu les seves coses a la seva manera, ¿vale? Jo porto molt de temps arrossegant i em vull arriscar a fer una petita escapada de relax espiritual, como le llamo yo, y lo voy a hacer. Bueno, ya habré vuelto. Y a quien no le guste, que le den por saco. Així de claus ho dic. Res, dir-vos també per acabar que ha sigut un plaer aquesta temporada haver-la fet amb vosaltres. Moltes gràcies als que us vist els vídeos. La idea és que estiguin publicats ja en Spotify tots, o si no estaran pujant-se. I de veritat, agrair a tot cor que hàgiu seguit tots els vídeos, tots aquests moments. Hi haurà una mica el bonus que m'agradaria que serà més curt explicant. També hi haurà vídeos breus durant aquests dies enrere. Clar, és que jo però ara que estem a principis de novembre i queda més d'un mes perquè es publiqui això. Llavors estic un poco desubicada del mundo. Però bueno, que moltes gràcies per tot, per relats breus, per tot. Jo seguiré compartint enllaços aleatoris dels diferents capítols i moments perquè es vagin tornant a reviure aquells, sobretot que vegi que potser han tingut menys visibilitat. I res, dir-vos que moltíssimes gràcies per tot, que la temporada acaba aquí, que ha sigut un plaer parlar amb vosaltres, que, com dic sempre, no tingueu por amb la cara ben alta. Ostres, mira, jo he mig plorat, no passa res. I sobretot que ens veiem passats festes, molt bones festes, que si faig el bonus també us ho diré. Bon any nou, bons Reis, i després de Reis tornarem amb més ganes, més energia, i intentar-ho. Potser no torno amb energia ni ganes ni no torno, però bueno, en l'energia actual del dia d'avui de novembre pues tinc energia. Y res, que els comiats sempre són durs, lo llevo muy mal, aunque es un hasta luego, pero bueno, espero que us hagi agradat. I res, agrair a tota la gent que ha estat confiant en mi, agraint especialment a la meva família, als meus amics, a la meva parella, als gossets, sempre els agraeixo. També vull agrair públicament a la meva cosina, que ha fet un treball de recerca espectacular on ha parlat del meu cas. No sé si tinc permès o no dir, perquè no l'he preguntat o estic gravant, no diré el nom per si acas, però espectacular, de veritat, us ho dic. No, si tengo moquillos de agua todo el rato y gotas de la puñetera llorera. I res, que gràcies i ja està. Em podeu criticar per cochina perquè no tinc mocados. I ens veiem. Moltes gràcies.